Bueno, buen día, buena tarde. Bueno, buen día, buena tarde, buena nit. Avui seguim amb el Cineclub de l'Orfeo Català, dintre de Cine Casals, en col·laboració amb els casals d'Equador, d'Argentina, i estem amb el cicle de les dissenyadores d'art Marisa i Teresa Pecanins. Elles són decoradores i dissenyadores d'art, directores d'art de pel·lícules, i estem presentant algunes de les pel·lícules que elles, doncs, en les quals elles han treballat. Avui presentarem una pel·lícula que es diu Principio y Fin, del director mexicà Arturo Ripstein. És una pel·lícula que es va estrenar al 1993. El guió és de Paz Alicia García Diego i està inspirat en l'obra homònima de l'escriptor egipci, el Premi Nobel de Literatura, Naguib Mahfouz. Aquesta pel·lícula va obtenir el Premi Ariel a la millor pel·lícula el 1994. Va ser seleccionada com a entrada mexicana a l'Oscar de la millor pel·lícula de parla no anglesa, també el 1994, però al final ja no va ser acceptada com a candidata. Els actors, doncs, tenim Ernesto La Guardia, Julieta Egurrola, Lucía Muñoz, Bruno Bichir, Alberto Estrella, Ernesto Yáñez, Blanca Guerra, Verónica Merchant, Alonso Echanove, Luis Felipe Tovar, Julián Pastor, Luisa Huertas, Alejandro Parodi, Darío Tepié i Luis Rábago. Tots actors mexicans molt que ara han tingut, ara després de 20, 30 anys, després de 30 anys, doncs molts han tingut una carrera molt brillant aquí a Mèxic i són bastant coneguts. A lo millor en aquella època alguns no eren tan coneguts. Passaré la pel·lícula ràpidament perquè aquesta pel·lícula dura 3 hores. Llavors, doncs, m'agradaria no allargar-me massa. Després de la pel·lícula, segurament tindrem a la Marisa Pecanins, que és la que va fer la directora d'art, que ens explicarà una mica com va treballar. I si tenim sort, perquè l'hem contactada però encara no ens ha contestat, tindrem a la guionista, a Paz Alicia García Diego, que actualment està a Argentina. Doncs, bueno, em sembla que definitivament ho haurem de deixar aquí i potser ho continuarem el dissabte que ve o amb una altra data, acabar de fer de veure la pel·lícula i de parlar amb la Marisa. Què us sembla? A mi em sembla bé. Sí, està Sí, perfecte. Sí, miraré sí. aviam si puc trobar a on està aquesta pel·lícula perquè es pugui acabar de veure a través d'internet o alguna cosa així. Boníssim. Jo l'he buscada però no l'he trobat i el que us deia abans és que jo tinc el... Bueno, m'han deixat el DVD, Clar. però clar, com que és antic, i ara la tecnologia doncs ha canviat molt, doncs per això a lo millor s'atura, no? Amb la tecnologia actual i no és compatible. Nosaltres, al principi, Vicenç, tenim previst també de fer cine el dissabte que ve. Sí, sí, sí. Ara vull parlar amb la Laura, perquè resulta que ens han fotut un feriado. Clar. Bueno, pues nosaltres Però... encara que sigui feriado és igual, ho fem No, igual, no, no? jo també és la meva idea, perquè si no se'm trenca el... Entens? La... Però ho he de parlar amb la Laura. El que No, passa no, és però que no us... penso que potser No. val la pena
Aviam, que no ho farem al mateix temps que vosaltres. Vosaltres a quina hora ho feu? A les 3. A les 3, vale. Doncs, si no, doncs ja veiem com organitzem. És que amb la Laura també, ella té pensada de passar Ripstein, també. És la primera pel·lícula que veig d'ell. Em veia que era fort i val la pena justament haver-ho vist ara, perquè m'ha fet una idea. Jo crec que potser val la pena que tornis a passar-la sencera. Sí, vols dir? Però quina pel·lícula vol passar la Laura? Érem poquets, potser podem coordinar amb ella. Ella té drets per algunes pel·lícules de Ripstein. Sí. Potser podríem coordinar. Ah, podria ser això, eh? Si et sembla, podríem fer-ho junts. Sí, però vols dir el dissabte que ve? Em toca catalana el dissabte que ve. Ah, ja, vale. Però puc parlar-ho amb la Laura? Hem de fer l'agenda amb ella i ella estava una mica... No estava... Tenia algun problema així de salut, no? El marit que va tenir Covid, estava una mica afectada per temes de salut. Sí. Aquests dies. Però hem de coordinar-ho amb ella. Jo ara... no sé, per mi era interessant només el que hem vist, no? Mercè? Sí, sí. Jo, es pot tallar aquí perfectament i donar per comentat. Et deixa... Ja t'imagines què passarà. Clar, segur. Sí, sí. El tema és que dona una informació acabada des de la decadència d'una mare que és molt suau per parlar, però que en realitat als tres fills ho fa pols. Sí, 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 jo també penso. Es fa pols als tres. Sí, sí. Tot i als quatre, diguem, no? Sí, sí, sí. És una mare que ho fa... Es fa pols, exactament. O sigui, a la filla, amb això que li diu, oi, què farem tu, no sé què, li fica aquesta idea al cap, no? Sí. Que és lletja, que busqui, que no, quasi no podrà tenir homes, no podrà... Clar, el primer se'l treu de sobre i l'envia a un altre lloc, el segon el té, el més petit, diguem, el té agafat amb les, com es diu això... les promeses o els compromisos, i el que té de príncep també el fa pols. Sí, sí, la universitat. Perquè no el deixa viure. I tal, que no el deixa... Els ofega, no?, a tots tres. Sí, sí. I la relació és una mica incestuosa, no? Sí. És que em sembla que el que ella decideix que és el príncep és el més semblant al marit. Exactament, sí, sí, sí. Que hi ha una relació, el noi també s'aprofita de tot. Sí. El noi, quan li demana això, està així, en un plat super... Sí. Guanyant-se-la així, no? Sí. Però ella també ho fa perquè està immersa en un context cultural, no? Que li fa que tenen aquests valors i els hi fica unes idees que són molt perjudicials. I el que jo trobo interessant és que recordeu que vaig dir al principi aquesta pel·lícula la va fer la guionista que es diu... passa Alicia García Diego, és mexicana, però de fet està basada en un premi Nobel de literatura que es diu Naguib Mahfouz, que és egipci.
és egipci. I curiosament, el que va escriure aquest senyor egipci s'aplica perfectament a la cultura llatinoamericana, no només a la mexicana, no? O sigui que és una cosa que va més enllà de la cultura catòlica llatinoamericana. Sí. És una cosa que és cultura mundial, no? Perquè, bueno, aquest senyor, si és egipci, segurament ha de ser islàmic i segurament són uns altres valors, però al final de comptes els valors de dintre de la família i els errors que comet la gent i tal són els mateixos, encara que estiguem en dos continents i dues cultures molt, molt diferents. És que no, sí que té a veure, aquest masclisme també fa pensar, que dius, eh? Perquè, de fet, els conqueridors que van arribar a Amèrica Llatina venien d'una part que havia estat molt de temps sota els àrabs, no? Clar. Fins a quin punt perviu aquest masclisme també, no? Sí. Perquè jo se'm fa supermasclista, no? Els valors que hi ha, no? La sí, política. Sí. Sí. I les dones han d'estar contentes de tenir. Clar. I també sí, racista, no? Aquest racisme de... Perquè jo la trobo molt bonica, per exemple, la Mireia. Sí. Però sí. Tenen com a lletja, perquè és longa. Longa, què és? Longa, que és... Aquí sí. Pensava que era més continental, això. Ja. Longa vol dir que té trets indígenes, així. Sí, sí, sí. Sí, sí. Aquí en diuen... Jo la trobo molt bonica. Ja. Jo primer que he pensat que és bonica. Ella és però molt ja... bonica i és molt semblant a la noia que estava amb el més petit, diguem, que la mare va parlar amb ella. La que escrivia a màquina. Són semblants les dues noies. Tenen trets. Clar, són els trets indígenes. Sí. Sí, és una mica sálvese quien pueda, no? Sí. I tractar de viure en un àmbit que ja has perdut. Ah, sí, mare... està claríssim, no? Han perdut estatus totalment, perquè mor sí, el pare. Sí. I aquest realment és el que també fa molt de mal, no? Sentir-se mm-hmm. que... Que queden fora d'un àmbit, diguem, no? D'una posició social. És que hi ha aquest classisme tan ficat, no? Sí, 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 hi ha aquest classisme i, clar, és viure... Això és una mica... Vull dir, no és només en aquest cas, no? Passa molt. És una cosa que, a vegades... Quan algú mor, desgraciadament, la família queda desemparada. Bueno, ara... Uh-huh. Perquè és l'única persona que porta endavant la família i tots els altres, es confien, no? Sí. No, però... Aquests valors, no? Que té, o sigui, això de sentir que han perdut estatus. Sí. És el... Sí. Clar, o sigui, és el que també fa que ella s'ho agafi d'aquesta manera, no? Sí, exactament. Exactament. Doncs hi havia una altra, ara no me'n recordo quina, però hi havia una altra novel·la que també en vam fer una pel·lícula, ah, clar, del mateix actor, del mateix escriptor, de Naguib Mahfouz, que es diu El Callejón de los Milagros. I El Callejón de los Milagros, que va ser una novel·la anterior que va fer,
I també em van fer una pel·lícula mexicana, justament. I també és molt bona. M'agradaria que algun dia la poséssim. No sé si l'heu vista. I també és tan llarg, és del mateix director? No, no és del mateix director, és del mateix escriptor. Autor, clar. Del mateix autor, però em va fer una pel·lícula també un director mexicà. Ara estic buscant adaptació cinematogràfica. Jorge Fons, Vicente Leñero i Alfredo Ripstein. No és Arturo Ripstein, o sigui, va ser el mateix productor, perquè Arturo Ripstein és el director i Alfredo Ripstein és el productor. I realment qui ho va fer és Jorge Fons i Vicente Leñero. O sigui, dos mexicans també. I és tan llarga com no, aquesta? Em sembla no. que no. El Callejón de los Milagros, ara t'ho diré, és també passa al centre de la Ciutat de Mèxic. Es veuen els carrers i tal de la Ciutat de Mèxic. I surten algun dels actors, surt la Salma Hayek i alguns altres actors, Bruno Bichir. Bruno Bichir, que és el germà mitjà, el que se'n va a Veracruz, aquest surt també. I aviam, quant dura? 140 minuts, la meitat. La meitat. Clar, perquè bueno, aquesta no. Com es diu això de per acurtar una pel·lícula que es moviola, no? Com no me'n recordo ara el nom. Editar. Del sistema que és per anar recortant quadres. Perquè una pel·lícula de 3 hores només per a un cineclub. Sí. Bueno, abans hi havia, quan jo era petita, que vosaltres no hi éreu, no sé, jo tenia 14 o 15 anys, va haver-hi 3 o 4 pel·lícules que eren llarguíssimes i que tenien un interval al mig. Sí. Cimarrón era una i l'altra no me'n recordo ara, però eren 2 o 3 pel·lícules llarguíssimes, però després sempre tenen una durada més acotada. 3 hores és moltíssim. Calla, que tinc programat un cineclub amb una pel·lícula de 5 hores. Però la passaré en dos dies. Clar. Tinc programat un cineclub. Aquesta que et dic del Callejón de los Milagros és del 95, eh? O sigui que més o menys és de la mateixa època. Clar. És de la mateixa època, del 1995. I, bueno, també està bé, si la podeu veure. Jo, de totes maneres, ara i seguiré, continuaré investigant, aviam on... A lo millor en alguna plataforma hi són. A Netflix em sembla que no hi era. I a YouTube no encara menys, no? Però segurament té que estar en alguna plataforma disponible i la buscaré. I si un cas el que podem fer és que es vegi abans i fer una mica una com dius tu, a lo millor junt, fem una projecció conjunta amb sí. Ecuador i llavors ho com se'n diu, ho posem en conjunt. Sí, jo ara aquí, que tenia ganes de venir a veure aquesta pel·lícula, però vaig passar la difusió al xat del específic del canal. Va entrar el Santiago, però se'n va anar, suposo, perquè jo li vaig donar una entrada al Santiago. Sí. Ha entrat i ha sortit, eh? I ha entrat i sortit. I aquest home, aquest mexicà, que va entrar a horari, no me'n recordo el nom. Jordi, no? Es diu Jorge. Sí, és català, mira, és de l'Orfeo Català, eh?
però no el tinc ubicat. Hi havia un Joan també, sí, que també va sortir quan, sí, quan la pel·lícula s'aturava. Jo crec que al principi s'aturava més. Estava totalment aturada. De primer no tenia so. No, bueno, al tenia principi... els subtítols. Sí, és que com que dic que és una... És un sistema antic, encara no he agafat gaire la forma de fer-ho. No tinc... Però, no, bueno, però després ha anat bé, Vicenç. Després, després ha anat bé, sí, però després de la segona hora s'ha començat a tallar, veus? S'ha començat novament, a... sí. És que s'han d'aprovar les pel·lícules. Clar. I clar, no com que dura 3 hores, he provat la primera hora, però després ja no l'he provat. El cine de Córdoba fa un mes i tant, cada setmana tornaven a enviar la mateixa pel·lícula. Tenien un problema de projecció, un problema tècnic, i els va passar el mateix, amb dues o tres pel·lícules. Sí, no, aquí a la Cinemateca, clar, ells sempre han de provar la pel·lícula abans. Però, clar, tenen gent que és personal per això. Clar. I llavors el... Bueno, no, jo el que dic és... Llavors, per mi val la pena tornar-la a passar, però s'ha de veure com... Bueno, clar, perquè alguna gent se n'ha anat perquè no l'ha pogut veure bé, no? No, sí. No, clar, perquè de primer no tenia so i després se va arranjar el so i es va aturar la pel·lícula. Es va quedar en un quadre. Sí. I després el Vicenç va aconseguir fer-la marxar. Avançar, va dir. No? Però ja després de la segona hora no hi havia manera de que avancés. Clar. Bueno, mira, són coses que passen i tampoc farem... Sí, sí, però es tracta de... Hòstia, sap greu. El bo és que no teníem 200 espectadors. No, clar. És una mica pilot, això, però el que estem fent, Vicenç, és interessantíssim. Molt. Interessantíssim. Mira quin luxe parlar amb la... Amb la... És la Maria, ella, de Canins? Marissa. Marissa. Mira quin luxe parlar després amb ella. Sí. Superluxe. Llavors, el que estem fent és molt, molt interessant. Llavors, val la pena que per aquests detalls no perdem, no? Clar. I després la difusió, que realment el butlletisme està molt bé. Jo crec que el que hem de fer és... Bueno, doncs, evidentment hem de treballar, hem de ser més eficaços en la difusió. Sí, i però... Això que deia del xat, de muntar un xat només des del projecte Cinema Casals, conjunt. Sí. També pensant... També amb la Mercè, eh? El Cinema Casals... No, la Mercè... No, espera't, Mercè, és que el projecte Cinema Casals... M'envien i ja està. Un canal de... El projecte Cinema Casals ja està, a més tens molt espectacular de cine. Però la idea del Cinema Casals és que pugui ser una mica paraigües pel cinema que fem els casals. El nom, no? Per això Cinema Casals. Sí. Ja. Mira, jo l'he compartit avui al Facebook del Casal en català, al Facebook de meu en castellà. Sí. A gent d'aquí en castellà, el text que tu havies enviat, Vicenç, sí. I catalans a l'Argentina, a la gent de Mèxic, que tinc contacte, i a gestor cultural en català. També ho he posat a l'Instagram. I l'he enviat a l'Agustina, que estudia cine, i m'ha contestat, quina pena, perquè avui ens trobàvem, estem fent un curt, i ens trobàvem a treballar. Però també l'he enviat aquí a la gent, al del Cine Club que conec. Sí. No a la gent que va al Cine Club, perquè no tinc els contactes. Però, no, i la gent ve o no ve? No és falta de difusió. Sí, per part teva no...
Però sí, jo crec que sí que s'ha de ser una mica... Hem de podem ser més eficaços en la difusió. Pensar més... Per exemple, aquesta... Segur que sí. És que és molt interessant. No m'ho crec que només 5 persones... És una pena. Sí. Llavors, no ho sé. Mira, tenim el, aquest del cinèfil. No ho sé, s'ha de veure. Per exemple, a la setmana passada, que jo vaig poder venir un rato, però com anava molt malament de l'ull, també eren poquets, oi? Eren poquets, sí. Eren poquets. Però jo sé que no vaig fer bé la difusió. Jo sé que no la vaig però fer bé. Jo per exemple, tu vaig fer difusió. En mitjans de... Sí, tu em vas fer amb el butlletí i això va anar molt bé, però jo sé que... Per exemple, la Laura és de la directiva de la Federació Internacional de Cineclubs. Bueno, per això vam tenir algú de Venezuela, etcètera, però... Sí. Però tampoc no hi havia tanta gent. No hi havia tanta gent, no. I aquí, no. aquí a Quito, però aquí van fallar, perquè, home, si això ho fas, ho envies el butlletí pels diaris i tal, aquí en físic sí que tens més gent. La sort, per mi, encara és que era una mica més... És una mica pilot, encara. O sigui, encara no domino el tema de fer-ho híbrid. Clar. Ja. Sí. Però... Per això, ara mateix m'estaven preguntant si volia passar, si aquesta pel·lícula la passaríem en físic. Que jo es podria fer, Vicenç? Tu la projectes i jo la passo aquí en físic. Tinc gent aquí. Clar. Escolta, però... i estic pensant una cosa, ara se m'acut. Per... Tu ara estàs al casal? Jo soc al casal. Per què, per exemple, i tu estàs amb una computadora, no? Sí. Per què, per exemple, en lloc d'estar tu amb una computadora, et poses una pantalla gran... Exacte. I en lloc d'estar tu en la teva oficina, ho poses a la sala d'actes. Sí. Connectes el canó. Mira, ara mateix és recurs humà, però ahir es van decebre, perquè es van decebre. Una cinèfila em deia, és cada setmana i tal. Sí, cada 15 dies nosotros i cada 15 dies México i nos vamos a alternar. Entrem a... Diguem... Bueno, ja m'entenc. Llavors, ja m'enteneu. I vaig dir, clar, ell estava com així mig impacient aquest i es va decebre que jo no havia feliç d'instal·lar-ho ara. Tot és feina. Ara no? aquest fil... Era un dia per l'altre, però la idea era justament el que tu dius, de posar-ho aquí en pantalla, eh? Això ho podem fer, però necessitem tenir gent, sempre... més gent. Clar, gent que col·labori. Bueno, per... Aviam, col·labori, sí, i estic perquè, amb això. De fet, és posar la pantalla i connectar la pantalla a l'ordenador. Tampoc és tan difícil. Clar. Exactament. No, però s'ha d'estar, s'ha de rebre la gent, s'ha d'esperar la gent. Sí. I després la gent ha de poder participar. Ho has de poder fer una... Clar. Que amb el so no hi hagi problema, que quan parlin no es facin ressonàncies. I... Clar, el que has de fer és posar un mòbil a davant de la gent, o sigui, així, perquè tu gravis les persones que estan sentades. Sí. Escolta, i tu, Mercè, allà per anar, no teniu un cineclub? O sigui, no podríeu passar-ho també? Perquè ara jo entenc que tu estàs a casa teva, no? El problema de per anar és... Que el... Jo sí, a casa meva, sí. Eh? Sí. No, i a més, al casal funcionava un cineclub que no era del casal. I clar, amb el tema de la pandèmia, de primer que s'havia tancat i després que podia ser a 2 metres, 2 metres o 1 metre i mig, un de l'altre, en el casal no entraven. Doncs s'han anat a la Casa de la Cultura i fins que això no passi, no tornaran al casal. Però és un altre tipus de cineclub. I jo, per exemple, avui l'he compartit
a un dels nois que fan aquest cineclub aquesta invitació. No he parlat amb ell perquè no el veig, però sí que podria parlar a veure si ell pot compartir amb la, el que no sé si té els contactes de WhatsApp de les persones que van al Cineclub Musidora, que és el que feia el casal nostre. Cineclub què? Es diu Musidora. Musidora. Cineclub. Sí, però era un cineclub que no hi havia debat després. Aquí a l'Argentina la tradició abans era al cineclub, acabava la pel·lícula, es feia un debat entre tots. Cadascú opinava, en fi. I aquest cineclub que et dic no fan això. Hi ha dos o tres cineclubs aquí. De sí. fet, el meu marit va fer una nota per això. Però nosaltres no, jo no m'enca... Jo dic, perquè sóc la que vaig al casal, encara no aconsegueixo que tornin. Nosaltres no tenim contacte amb empreses cinematogràfiques ni amb directors que podríem parlar perquè ens cedin el dret per passar-la. Això no ho tenim nosaltres. Ja. Yeah. Però, bueno, el que sí que podríeu fer és almenys emetre aquesta programació i la de Ecuador, la de Quito, emetre-la en aquest horari allà al cineclub. Clar, passar-la com deien vosaltres fa un moment, no? Sí, tenir sí, la sí. computadora connectada al canó i que es sí, projecti. Exactament, sí, i llavors la gent pot venir, seure i fas unes crispetes, per exemple, unes palomites i ja està, i que la gent vingui i llavors poden participar també a la... Al fòrum. Al fòrum, és interessant. No? I dius que no coneixes a cineastes, però jo estic segur que deuen haver-hi catalans a Argentina que estan connectats amb el món del cinema. Més fàcil, Vicenç. La mateixa manera, amb la xarxa de cineclubs, està connectada amb cineclubs de Argentina. De vegades ens venen gent de cineclubs d'Argentina. Però... Sí, i de fet, aquí es fa el Festival Internacional de Cinema, no me'n recordo ara si va ser al febrer o al març, o si serà el juliol. No, el juliol ja ha passat. Em sembla que el febrer o el març. I el Pablo, que és el que et dic que porta el Musidora, després que va passar el festival, em va dir, van projectar pel·lícules catalanes i tot. Sí. Com no m'has dit, jo, en realitat, jo podria haver llegit la programació, no he participat, diguem. Però, clar, seria interessant. Però, sí. Bueno, no sé. Ja veurem. Sí, sí que pot ser interessant. I et dic que això dels permisos... Això dels permisos i tal, moltes vegades quan som 4 o 5 o 10 persones no és necessari tenir els permisos, perquè no cobres, o sigui, no estem cobrant Clar. Per passar la pel·lícula. Sí, però ja et dic, home, si tens el director i així... Clar, si tens l'autorització del director, doncs ja està. No, però si el tens que després parlarà, necessites el permís d'ell. Passant la pel·lícula, seguríssim. Però a més em sembla millor, i sí que hi ha públic. És interessant, sí. Jo que veig és que, mira, jo què sé, a Mèxic, si tot a Mèxic, que és un pol cultural.
Molt, molt important. Sí, Mèxic és un pol cultural, la veritat. Vull dir que, si, per exemple, si es contacta amb les... Deu haver-hi escola de cine, també, no? Ja, si jo a l'escola de cine ja els hi envio, també, invitacions, però... I no ho envien els alumnes? Els alumnes, sí. Doncs... Home, aviam, no a tots els alumnes, amb alguns alumnes que conec. El que podria fer també seria... El que penso fer, aviam, és anar... El que passa és que ara tinc aquest problema que m'han d'operar, no? Però és anar a l'escola de cine i parlar amb els mestres i dir-los, escolta, tenim aquest projecte i, bueno, doncs ja fer-ho, no? Sí, jo veig que va, això ens pot obrir portes, també. Sí. Jo estic aquí a l'Equador... Però... Digues. No, és que no sé de quina manera mirar Guayaquil. De quina manera podem arribar que la gent vingui. Perquè... Hola, Telesonda. Telesonda. Sí, tenim que fer clar. Més... No sé, no, perquè, no sé, diem dissabte a la tarda, no sé què, si és aquí era a les 4 de la tarda. I, sí. Hola. És bona hora. Diguem hola, que això és una bona hora, perquè aquí són les 2, a Argentina les 4 i a Catalunya les 9. Llavors està encara boníssima. Són hores decents. A l'Equador no és tan bona hora les 2, perquè és hora de dinar. Bueno, aquí a Mèxic les 2 no és tan bona hora, clar, és l'hora de dinar, clar. Però en últim cas tu pots mirar la pel·lícula mentre dines... I després de dinar fas la tertúlia. Clar, això depèn. Que hi ha molta gent que dina mirant la tele, eh? Clar, sí, això depèn de quan són. Perquè si a mi em diuen diumenge a les dues, jo no podria, per exemple, perquè venen el fill, la neta, no sé què, i estàs en una altra cosa. Clar, no, sí, però el dissabte, però això no entro... el dissabte potser és diferent. El dissabte no? És diferent, clar. Jo, per diumenge exemple... Diumenge a la tarda, a mi també em va bé. Sí, però a mi, perquè estic sola. Sí. Sí, jo, per exemple, el dissabte, doncs mira, en general estic treballant o estic a casa, però aprofito aquesta hora fer-ho. Perdoneu que truquen a la porta. Vale. Bueno, escolta... Cristian, doncs fem això, perquè no? Mira, jo intentaré, aviam, si puc posar una tele allà a l'Orfeó i ho fem presencial, però... Participem a la vostra projecció i vosaltres feu lo mateix i participem participeu a la nostra. Escolta, sí, Santiago, mira, t'explico. El Santiago que diu que no ha pogut arribar abans. T'explico, Santiago, hem tingut un problema tècnic i només la pel·lícula dura 3 hores, però no hem acabat de veure-la. Només hem vist 2 hores perquè hem tingut un problema tècnic. I llavors, doncs, continuarem un altre dia, però ara hem fet una mica de tertúlia i estàvem parlant d'aviam com podríem organitzar el cineclub de que tinguéssim més gent. I pensa que Guayaquil també tenen. Tenen públic pel cinema. Ah, doncs mira, a Guayaquil també, cinema, Santiago, també
podríeu posar una sala de projecció i projectar també el serà una mica difícil moderar tot això perquè això, podríem fer-ho un dia, no? Podríem fer un pilot d'això. Podríem fer un pilot d'això. Bum! Sí, sí, es podria fer un pilot, estaria bé. Simultanis ahir, allà, tots veient la mateixa pel·lícula. Sí, sí, estaria molt bé passar la mateixa pel·lícula. Hola, nen, és el teu net. Com et dius? Que guapo. No, no tens sonido, eh? El micro. Delfina, però té 2 anys. Ai, que guapa. Em llamo Delfina. Que bonica. Hola, Delfina. Hola. Hola. Bon dia, decile. Bon dia. Hola. Bé, continuem. Sí, sí, continuem. Doncs diu el Christian que a Guayaquil també podríem projectar les pel·lícules. Llavors ja seríem 4 casals, no, Meji? Seria diferent, clar. Quito, Guayaquil i Paraná. I llavors un ho projecta i els altres ho miren. Sí, s'han de passar... Sí, sí. Seria un broadcast internacional. No? Com? Broadcast internacional. Una projecció internacional, no? Una difusió internacional. Sí, sí, sí. Escolta, m'he ficat en un que diu Cineclub Musidora, però no sé si és aquest, perquè diu marzo del 2021. I pensa que tenim la Laura, eh? La Federació Internacional de Cineclubs. Bueno, i aviam, i també recordeu que tenim el dels cineclubs catalans. Clar. Com es diu? El de la Federació Catalana de Cineclubs. Que es diu Julio Alemanya. El que viu... És molt agradable. Sí, sí, sí. I ell és de la Federació Catalana de Cineclub i també ens ajuda, amb coses. Llavors, fins i tot es podria projectar a Catalunya, imagina't. Amb un cine a Catalunya. Què estàs treballant, potser? Jo estic... Saps què estic fent? No. Estic posant, però no canvia de tema, estic aprofitant per posar tots els cartells que ja estan. D'alguna manera, els estic posant del concurs. Sí, el Drive. Els estic posant en un directori perquè tothom els tingui a mà. Ah, doncs envia el link perquè ho puguem... Sí. Que això potser m'he fet un lío, però ho he posat un directori que posava, que és el de promoció dintre del Google Drive del concurs. Sí. Això és molt urgent, eh? I aquí amb el tema de la presidència, molt bé, Vicenç, el teu pla l'hem d'aplicar. Ara ens hem de posar a fer-los aplicar, no? Clar, ara s'ha de publicar, jo ho he publicat. Ara s'ha de publicar i tots pots sumar, i amb això també pots ajudar molt, Mercè. No? Ens falta participació en català, falta... Estem a 20 dies. Una mica més, no? Però no ens podem confiar. Sí. Falta. No? En català quasi no n'hi ha. Estava fent el cartell en català i és que jo partia... Això, parlem amb tu i també amb la Mercè. I no ho sé, Mercè, jo sempre... Tu em deies de participar-hi com a casal i jo encantat, però... amb el concurs. El que passa és que jo veia, hòstia, anem malament amb la convocatòria. Aquest any ens està costant. Jo l'he compartit aquí i molta gent m'ha agraït, però no sé si ha participat.
Han participat en castellà des d'Argentina. En català. No ha participat ningú. Necessito... En català no. No, necessitem que ens participin en català. I per això volia parlar igual amb el Màrius. No? Insistiré ara mateix, o en una estona, enviaré novament a catalans a l'Argentina, perquè aquesta gent, nosaltres no tenim gent que parli o que escrigui en català. Poden ser estudiants. Doncs que... Si tu m'ajudes amb això, si t'ajudes amb això, en convocar en català, de fet, se'ls hauria de dir una carta als presidents, bueno, als directives també se'ls hi pot dir, no? Sí, clar, digues. Sí, sí, que estem, necessitem això. A veure si et tancàs. És que la gent espera que un altre ho faci, entens? Deixen, no. Jo no rep mai una convocatòria de ningú, excepte de nosaltres, no? Però dels altres casals, mai. Sí? No? Ja. No, en català, sisplau. La família que treballa junta, és l'humà, es queda junta. No, és veritat. No, llavors jo deia, Vicenç també i Mercè, que com que tenim totes les altres llengües, si ajudeu amb la convocatòria en català i fem una mica un pinyo amb el concurs en català, que també serà el de la FIEC d'Amèrica. Això no l'hem acabat d'una forma, però... Oh, mira la Vicenç. Hola. Llavors, Vicenç, jo tenia les bases, al principi eren catalans d'arreu, que volia dir, això ho havíem fet amb la Rosario i hi havia el Robert. Sí. Catalans d'arreu poden ser que estiguin repartits pel món, o pot ser catalans que siguin de... Bueno, que siguin... de Catalunya, no? M'entens? I que se sentin catalans, com a Rosario. Sí, sí. És una catalana d'arreu. Però nosaltres també som uns catalans d'arreu, que som d'arreu del món. Clar. Llavors l'havíem convocat per tots, no? Catalans d'arreu. Però jo crec que això embolica una mica i que millor fer-ho. Persones de la Catalunya exterior, països catalans exteriors, i després sí que estaria bé, el Rosario, veure si està, si comença a estar millor, de salut, i podem treballar els temes també de fer els links amb catalans d'arreu a Catalunya, migrants que se sentin catalans a Catalunya. Però això es podria fer després d'unir-los, de fer un concurs amb ells i després unir els dos, coses d'aquestes. Ara serà més clar si ho fem catalans de Catalunya exterior, i així també ens serveix perquè hi haurà un concurs que és el Mundial, que es fa a la FIEC. Llavors ja... El concurs europeu ja s'ha fet. Aquest concurs nostre és, pràcticament és el concurs americà. Però, per exemple, als alumnes, el grup aquest de WhatsApp d'alumnes de català, has enviat? S'ha d'enviar molt més. Jo no ho sé, no ho he enviat. Tinc el cartell, Vicenç, ja l'he adaptat al cartell perquè sigui també del català, per fer-lo amb el mateix format que els altres. Sí, el mateix cartell. Aviam, espera, que apagaré aquí la gravació i ho farem off the record perquè estic gravant encara. Hòstia!